deu parcent de la despesa que té la ciutat de Madrid en sols 7 anys ha estat capaç de fer una despesa de 7.000 milions d'euros a la ciutat de Madrid. Això és el producte interior brut, escolteu un moment, el producte interior brut de països com Malta, com Geòrgia o com Macedònia. Tot el seu producte interior brut és el deute que avui té Madrid. Això sí que aquest senyor és olímpic, campió.